Benvinguts sigueu a la inauguració de la Casa de la Cultura. Fem un poc d'història. La Font d'en Carròs té dues places emblemàtiques, la dels Xorros i la de l'Ajuntament. La de l'Ajuntament, que antigament es dia de San Diego, passa a cridar-se plaça de l'Immaculada i actualment plaça de l'Ajuntament. En ella es trobava el mercat i l'Ajuntament vell, i sobre aquests dos edificis s'ha construït l'Ajuntament actual. En els anys 60, els governants municipals van construir un jardí en dita plaça, que el van denominar el Jardí de Lepant. En els anys 70, a l'augmentar el número de turismes en la població i sense lloc per a ubicar el mercat local, es va decidir reduir el jardí, quedant de la forma que poden apreciar en la foto. També s'ha reformat el jardí que poden veure, recuperant una plaça pública perquè servisca d'accés peatonal a la nova Casa de la Cultura. Una infraestructura cultural tan important necessitava una entrada digna, ja que anteriorment els vehicles formaven una espècie de mur que separava el carrer de la Casa de la Cultura. No obstant, això s'ha intentat buscar un equilibri entre la funcionalitat dels vehicles i proporcionar una entrada a la Casa de la Cultura. També amb la instal·lació del mobiliari urbà, palmeres i jardins, permet que els veïns de la Font d'en Carròs tinguin una zona de descans. El pressupost de la dita obra ha sigut de 6.696.000 pessetes. Enderrocament de la Casa Vella. En la dita plaça existien dos edificis en estat de ruïna, propietat de la senyora Maria Amparo Peiró Alemany, i l'Ajuntament va tindre la sensacional idea d'albergar en el dit lloc un centre social polivalent, la Casa de la Cultura, que esforçant-se al màxim i després de llargues i dures negociacions, amb data 3 de desembre de 1993, l'Ajuntament ple, com a alcalde Gaspar Pérez Fuster, regidors Juan Monzó Peiro, Juan Bautista Pastor Borja, Vicente Escrivá Pardo, José Millet Escrivá, María Mercedes Bonet Pons, Juan Bautista Ribes Escrivá, Inmaculada Monzó Lozano, Julia Lozano Fernández, Salvador Millet Escrivá i Miguel Gregori Escrivá acorden la compra dels immobles situats en la plaça de l'Ajuntament número 4 i 5, que adquireix el domini de dites cases en data 22 de desembre de 1993, desembolsant la quantitat de 19.468.268 pessetes. El 30 d'octubre de 1995, per l'Ajuntament ple, com a alcalde José Blas Benlloc Guillén, regidors Miguel Jus Monzó, María Pilar Gregori Monzó, Inmaculada Monzó Lozano, Llúcia Fuster Fuster, Salvador Millet Peiró, Gaspar Pérez Fuster, Jesús Rosselló Monzó, Isabel Martínez Casanova, Julio Fuster Gregori i María Mercedes Bonet Pons aproven el Pla Quadriennal 1996-1999, la primera, segona i la tercera fase, així com la memòria relativa a la primera fase del Centre Social Polivalent, PEPOS 1996, subscrita per l'arquitecte municipal Francisco Monzó Gregori. Amb data 22 d'abril de 1996, per l'Ajuntament ple s'aprova el projecte bàsic i d'execució de l'edificació d'un edifici d'equipament públic en caràcter social, el qual té la missió d'albergar la Casa de Cultura. El solar està situat en sòl urbà, amb una superfície de 382,59 metres quadrats,
La promoció queda ubicada en l'interior del solar, amb fatxades en la plaça de l'Ajuntament i carrer Trinquet, que és una zona de nucli antic. L'edifici es compon de plata soterrani, planta baixa i 2 plantes altes, totes elles amb un ús social d'equipament. El programa general de l'edifici és el següent. La planta baixa està constituïda per un escenari, previst per a representacions i per a disposició del públic. Una zona de butaques. El soterrani amb ús exclusiu de vestidors de l'escenari. Un ascensor, serveis i un lavabo d'ús exclusiu per als minusvàlids. La planta primera està constituïda per una altra zona de butaques. Dos habitacions per a divers ús, serveis i una sala de control. La segona planta disposa de sales sense ús específic per albergar futures habilitacions en funció de la demanda. Disposant-se també d'acer. En la tercera planta també existeix una sala diàfana. Amb les mateixes condicions que la segona, 2 terrasses, una cap a la plaça de l'Ajuntament i l'altra cap al carrer Trinquet. Les obres s'han realitzat en les següents fases i aportacions, tant per la Diputació com per l'Ajuntament, com podeu observar en el quadre resum que teniu en pantalla. El projecte de la Casa de Cultura ha sigut redactat per l'arquitecte Francisco Monzó Gregori. La direcció de l'obra ha estat constituïda per l'arquitecte Francisco Monzó Gregori, arquitecte tècnic Fernando Fuster Monzó, enginyer tècnic industrial Manuel Domínguez Turí, i el constructor de totes les fases ha sigut Construcciones Banyuls S.L. Dit centre ha sigut inaugurat per la Corporació Municipal, que està formada per ja és una realitat. La Font d'en Carròs té una casa de cultura. Enhorabona a tots!